Hola! Hola. Com et dius? Jo em dic Marc. Bon dia. Bon dia. Com et dius? Em dic Esther. Com et dius? Em dic Maria José. Hola, com et dius? Hola, em dic Maria José. I tu, com et dius? Hola, com et dius? Hola, em dic Gerard. I tu, com et dius?